Sí, això. Bona nit. Avui tenim així el públic de Massanassa. Ué, Massanassa! Que per cert, ens sona d'algun programa. Dona el rei! Amb la E, això d'esternudar. Atxu! Correcte. Comença per N. Part de la cara que comunica amb l'aparell respiratori. Passa paraula. Et queden 15 segons. Preparat? Amb la A. Sí. No, que no. Ho sabia. Estava clar que el plan no va funcionar. L'hem aconseguit, xiques. Casi arribe. Aplica. Un poc més. Tenen les nostres xaquetes. Dona el play! Bala tu cuerpo, alegría, Macarena, que tu cuerpo para dar la alegría y cosas buenas. Bala tu cuerpo, alegría, Macarena, Macarena. Cristian, Diana, Cristina, en posició. Cristina, un pas endavant. Mal no, el següent. La pitjor actuació que he vist en la meua vida. Dona'n els teus companys. I ara, un pas endavant. M'ha decepcionat, no sé què vols que et diga. Pareixies la Britney en els seus pitjors moments. Aleshores, torna als teus companys. Cristian, un pas endavant. M'ha agradat molt la teva actuació, sobretot perquè has estat més molta energy. I també m'agradaria que en privat parlaren sobre ese movimiento de pelvis, saps? Ui, no m'agradaria estar en ese privat. Què? Et puc fer una pregunta? Jo no tinc res que amagar. Alguna vegada t'has fet un trio amb el millor amic i el germà del teu nòvio? Però què dius? Ningú podria fer això. Que no? Dona el play! Estem de volta en el joc de la teua vida i amb la pregunta final. Jorge, alguna vegada t'has muntat un trio amb la germana i la millor amiga de la teva dona? Tot va així bé. Bé, xiquet, que no tenim tot el dia. Doncs, la veritat és que sí. El polígraf ha determinat que la resposta final és veritat. Te l'anava a dir. ¡Cabrones! Ha sigut ella! Sí que podia córrer, eh? Sí, tenies raó. No mereix la pena. Quan s'havia dit, continuem en el programa. Bé, perdoneu que te l'hem...
someone to kiss, someone to kick you. There's nothing that you couldn't slip through, or at least that's the